normalitat aparent a Cala Millor. Aparent perquè part de la platja continua acordonada per la presència d'abelles. Va ser ahir migdia quan els banyistes descobriren aquest eixam que penjava just davall d'un parasol. Estábamos aquí trabajando y estuvo paseando varias abejas y la gente se empezó a asustar y entraron dentro del hotel y no sé, salimos para afuera, había bastante, pero no sabíamos de dónde venían. Els bombers n'encarregaren la retirada a dos apicultors que esperaren fins que es va pondre el sol perquè és el moment més propici per treballar amb les abelles. Segons els testimonis, hi havia entre 500 i 600 exemplars que generaren entre els banyistes tant pànic com curiositat. Hi ha el que s'acumula molt de curiosos, que apareixen estrangers que no n'han vist mai i li volien fer fotos. I posta, per evitar que s'hi costassin, se va acordonar a la zona. Però perill en si no es creiés. Muy animadora. Los bañistas se tiraban fotos, no hubo pánico ni descontrol, todo se mantuvo bien organizado. La gente se lo tomaron como un efecto de naturaleza muy bonito. La gente corriendo y la abeja volando, hay bastante había así. Tot i la retirada de l'eixam, encara no han desaparegut totes les abelles. Segons els socorristes, en queden una trentena, per la qual cosa el cordó policial encara es manté a Cala Millor.